Francesa. Gràcies per la teva capacitat de síntesi, per l'esforç. Bueno, ja passarem a... ja és l'hora d'acabar, malgrat que hem començat amb tota la força i tota l'empenta de la primera conferència que ens ha transmès pues, vitalitat, optimisme, entusiasme i alegria. Això s'ha anat mantenint al llarg de la jornada perquè... perquè haguéssim pogut acabar la jornada amb, bueno, amb un volum bastant important d'aforament. No? Bé, jo, primer que res, vull agrair al centre d'estudis que ens hagi, bueno, que aposte any rere any per aquesta pràctica de treball i que ens doni tot el suport per poder dur a terme aquesta jornada que avui en celebrem el desè aniversari, i quan diem desè, bueno, això ja vol dir moltes coses. No? També vull agrair que, aprofitant l'oportunitat de ser la desena jornada, i a més, que els dos directors generals, tant els del centre d'estudis com el director de serveis penitenciaris, hagin pogut estar presents i hagin fet, en certa manera, el seu primer acte formal a nivell ja de presentació davant dels diferents col·lectius de l'àmbit de la rehabilitació aquí amb aquest centre d'estudis. No? El que sí que hem mantingut amb els anys que hem tingut les jornades, jo penso que el contingut tècnic i la vocació de que el que fem serveixi pel vostre treball del dia a dia, i penso que el treball que han fet amb aquests 10 anys ha portat i ens ha ajudat amb aquesta estructura que tenim tant de ponències que ens dona una visió més global i ens carrega piles, com la primera ponència que hem tingut. També tenim una on seguir una mica la vostra participació, demanar les vostres inquietuds, intentem també muntar un espai de taller on poguéssim reflexionar en diferents aspectes de la pràctica del dia a dia que vosaltres també, en certa manera, intenteu reclamar. Jo el que vull agrair personalment amb aquest acte és l'esforç que han fet companyes vostres, la Neus, la Begoña, la Cristina, la Isabel, la Míriam, la Esther, com la Raquel, que pobra aquests últims 2-3 mesos ha estat molt, molt soleta, i jo no t'he pogut donar tot el recolzament que necessites i te demano tota la teva comprensió. I també agrair a l'Àngels, a la Mercedes i l'Anna, que venen, han vingut des dels territoris més llunyans, com és Tarragona, Lleida i Girona, i han fet aquest esforç de poder muntar aquest grup de treball perquè avui poguéssim aportar una mica de marc de treball amb el que és la intervenció grupal en famílies, i que espero, també sé que altres companys que no us he nombrat ja heu participat, ja esteu fent aportacions, ja esteu motivats per poder seguir endavant, i el que vull és demanar-los que aquest entusiasme es mantingui, perquè bueno, una de les coses que hem tingut, una pota que ens ha faltat, és poder, dintre del que comentava la Raquel, dintre del que és l'estructura del programa Marc d'Organització Curricular, que intentem uniformitzar les activitats que fem als diferents centres penitenciaris, una cosa que ens acabava i ens estava una mica per desenvolupar tota la intervenció en famílies, grupal, bàsicament, i que sé que s'han fet i s'estan fent esforços, s'estan fent treball molt positiu amb diferents grups d'intervenció en l'àmbit de la violència, en l'àrea de les addiccions, però que potser ens falta una mica concretar-ho en un marc que ens doni pautes més o menys per tots. No? I amb això el que sí que vull és seguir amb il·lusió que segueixin amb aquest treball. L'Anna Teruel ja ha fet aquí una demostració d'entusiasme, i la veritat és que vull que això pugui continuar i durant aquest any poguéssim acabar de poder definir aquest marc de treball, no? I invitar-vos a tots a que ho pugueu fer, i si això pot ser una mica el marc que ens ajudi a tornar a posar aquest grup de gestió del coneixement, dels que vam ser pioners amb els primers inicis, amb la Rosario, que en aquest moment
pues també va apostar-hi molt i va dinamitzar molt la comunitat, pues bueno, potser pogués ser un impuls perquè altres persones entusiastes. També és veritat que el dia a dia ens trau molt de temps, però també és veritat que en els 3-4 últims anys la població penitenciària ha baixat amb 2.000 interns. Això també ens ajuda a que nosaltres poguéssim pensar més en la nostra funció, en la nostra tasca i poguéssim una mica voler aportar tot el coneixement que tenim, no? I agrair a tots vosaltres que heu vingut i que seguiu apostant per la jornada i que espero que segueixi amb el mateix amb la mateixa participació de cara a les properes. Gràcies als ponents també per la seva participació, em penso que ens ajuda a tots a emportar-nos espais de reflexió, línies on poder buscar marc de treball que ens ajudi també a canalitzar les nostres motivacions i que de fet en última instància, tal com la primera ponència comentava, hi ha uns usuaris als que ens tenim que adreçar i que tenen que ser el nostre marc d'intervenció, tant els interns com les famílies, i amb aquestes hem de traslladar-los tot el nostre entusiasme i totes les nostres ganes de treballar perquè realment el seu procés de desistiment acabi d'una manera positiva reinserir-se dintre la societat. Bueno, gràcies a tots i donat que és tard, ens veiem a la propera jornada. Vinga, adeu.